no hi ha ajudes tampoc per la pràctica esportiva. Nosaltres des de Junts el que hem treballat és que hi hagin ajudes fiscals per la pràctica esportiva i que hi hagi aquest impuls cap a l'esport, perquè creiem que és molt important que la societat en general pugui gaudir de l'esport i que no sigui una qüestió de pagar només, sinó que hi hagi aquest impuls de veritat. I després que hi hagi una llei de l'esport que creiem que és essencial, no? Que hi hagi aquesta regulació, perquè portem molts anys sense que hi hagi una llei de l'esport que reguli el sector. Estem al centre pràcticament de Catalunya, no estem prou ben intercomunicats ni amb Tarragona ni amb Barcelona. Tenim una línia de rodalies, la R4 i la R2 Sud, que són les que més avaries pateixen per propis també números que ens han facilitat el departament. I a més tenim una línia d'autobusos que és insuficient perquè el transport públic és el Rodalies, que és el que hauria de funcionar, no funciona, és totalment ineficient. El món de l'esport et marca uns valors que durant molt de temps, el primer és vocacional, perquè si no estaries presidint ni una entitat, tampoc no t'hauries dedicat als entrenaments, perquè són moltes hores que dediques caps de setmana. Per tant, hi ha una part de vocacional, però també hi ha una part que t'ensenya a ser una mica disciplinat, perquè al final els entrenaments són disciplina. També t'ajuden sobretot, i això crec que com a societat ens fa molta falta, aquesta cultura de l'esforç, perquè sense esforç crec que no hi ha resultats, o no n'hi haurien d'haver, perquè crec que l'esforç és molt important inculcar-lo, perquè les coses al final tenen un resultat. Benvinguts a un nou episodi de Clar i Català, el podcast del grup de Junts al Parlament. Avui amb la diputada per Barcelona, Montse Ortiz. Montse, benvinguda a Clar i Català. Moltes gràcies, estic encantada d'estar aquí. Avui parlem Clar i Català d'esports, sobretot, un dels temes que estàs treballant a fons amb la teva tasca al Parlament de Catalunya. De fet, fa uns dies les entitats esportives van fer un crit d'alerta per l'esport català, parlen d'asfíxia i denuncien una situació límit amb un dèficit d'inversió molt preocupant. Què necessita l'esport català, Montse? El primer que necessita és que hi hagi al departament, i en aquesta legislatura que hi ha hagut un departament d'esports, que és una novetat, que sigui un departament fort i que hi hagi un múscul que funcioni. I el que hem vist durant aquest primer any és que això no ha funcionat, que de moment no hi ha hagut gestió, no tenim llei de l'esport i ja porten més d'un any al govern, i després hi ha una manca de recursos cap al sector esportiu. I després no hi ha ajudes tampoc per la pràctica esportiva. Nosaltres des de Junts el que hem treballat és que hi hagin ajudes fiscals per la pràctica esportiva i que hi hagi aquest impuls cap a l'esport, perquè creiem que és molt important que la societat en general pugui gaudir de l'esport i que no sigui una qüestió de pagar només, sinó que hi hagi aquest impuls de veritat. I després que hi hagi una llei de l'esport que creiem que és essencial, no? Que hi hagi aquesta regulació, perquè portem molts anys sense que hi hagi una llei de l'esport que reguli el sector actual, no? Que el d'enrere ha quedat ja molt enredarit, no? I que el sector necessita actualitzar-se perquè l'esport de fa 20 anys no és el mateix que ara. I per tant nosaltres des de Junts això també ho hem vehiculat, igual que les últimes demandes de l'esport que tu has fet ara menció d'aquesta campanya, que també les hem presentat com una proposta de resolució al Parlament de Catalunya, recollint una mica totes les demandes del sector esportiu, en especial que hi hagi sobretot més recursos cap a aquest sector. També hem de parlar de la selecció catalana, perquè esteu també treballant en aquest sentit, perquè justament aquest era un dels punts de l'acord d'investidura del president Illa amb Esquerra, no? El seu reconeixement, i en canvi el més calent és a l'aigüera, no? Exacte. Era un dels acords que vam pactar amb Esquerra pel pacte d'investidura pel president Illa, i el que veiem és que en lloc d'anar endavant, no? Que tots ens pensàvem que això aniria més endavant, el que fem és anar endarrere, perquè el que hem vist és que hi ha hagut més partits de la selecció espanyola que la selecció catalana. Segurament és una mostra més del procés de desnacionalització que viu el nostre país, i el que nosaltres impulsem des del Parlament, i ho hem fet moltes vegades, és que les seleccions catalanes realment siguin una realitat, i no deixarem de lluitar-ho. A banda d'esports, Montse, t'hem sentit a parlar molt sovint a la cambra del Penedès, perquè tu ets la veu del Penedès al Parlament per Junts. Què li cal al Penedès? El Penedès és una vegueria que va ser reconeguda pel Parlament de Catalunya i com a tal creiem que no està prou reconeguda ni tan sols pels últims pressupostos. Sempre hem sigut la vegueria que menys ha rebut pressupostos i en canvi és la vegueria que més creix a nivell de població. I a més, si ens centrem en períodes d'estiu, sobretot el Penedès marítim, que és el Garraf i el Baix Penedès, tripliquen la població i per tant ens trobem que fa 20 anys que no parem de créixer, però en canvi tenim els mateixos recursos i infraestructures. Per tant, la primera denúncia que nosaltres tenim és aquesta. I la segona gran denúncia i mancances que tenim és la mobilitat. Estem al centre pràcticament de Catalunya, no estem prou ben intercomunicats ni amb Tarragona ni amb Barcelona, tenim una línia de rodalies, en aquest cas dos, la R4 i la R2 Sud, que són les que més avaries pateixen per propis també números que ens han facilitat el departament,
I, a més, tenim una línia d'autobusos que és insuficient perquè el transport públic és el Rodalies, que és el que hauria de funcionar, no funciona, és totalment ineficient. I després tenim una autopista, que és la P7, que està constantment col·lapsada. Per tant, el nostre principal problema és aquest, és que no podem moure'ns, tenim un problema molt greu de mobilitat. I, a més, si parlem amb la noia, encara s'agreuja més perquè allà no tenen Rodalies, funcionen pràcticament amb autobusos, i els ferrocarrils de la Generalitat, que sí que funcionen, però tarden molt de temps en arribar a Barcelona perquè fan parada a moltes poblacions. Per tant, patim un greu problema de mobilitat i això és un problema, no? d'oportunitat perquè al final no estem prou ben comunicats amb tot el país i ens causa, no? Per altra banda, greuges econòmics que si ens tinguéssim aquest impuls ja de recursos d'infraestructures i de mobilitat segurament tindríem una oportunitat perquè el Penedès és un gran territori que podria tenir moltes més oportunitats i a més és molt ric i tenim sectors tan potents com el vitivinícola que crec que és molt important no deixar-los perdre i impulsar-los com a tal. I tant, perquè clar, la mobilitat al final impacta tot, no? És el que tu dius, l'economia, però també tenim un dèficit de serveis, no?, per a la població, aquesta que tant creix, que tu dius, no?, la que més creix i la que menys recursos rep. Exacte, nosaltres per això reivindiquem el desplegament dels serveis territorials, ja sigui de salut, ja sigui d'educació, ja sigui de la regió policial, perquè no parem de créixer, però en canvi tenim les mateixes escoles, tenim els mateixos centres hospitalaris que estan completament saturats i tenim els cossos policials que tenim fa molts anys, però en canvi la població no para de créixer. Per tant, és impossible fer front a aquest impacte si no hi ha més recursos i més serveis. A banda d'esports, de Penedès, també formes part de la Comissió de Control de l'Actuació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, després de la polèmica del replantejament de TV3 i de Catalunya Ràdio, d'aquesta marca que s'ha creat del 3CAT Info i que hi ha hagut tanta revolta per part dels professionals. Sembla que estan rectificant, semblaria. Com valores tot el que està passant, Montse? Nosaltres, des del primer moment, de fet ja fa un any ho vam denunciar, que hi havia aquesta direcció que volien eliminar una mica les marques, però és veritat que fa un any no se'n parlava tant, però al final aquest any, a l'inici d'aquesta temporada, hem vist que és un fet, que el que pretenien era amagar totes les marques sota un mateix paraigua, que és el mateix 3CAT Info, i d'aquesta manera quedaven com tapades les marques del 3CAT i Catalunya Ràdio, el TV3, perdona, Catalunya Ràdio i el 324, no sota aquest mateix paraigua. Nosaltres no és que no estiguem d'acord en que hi hagi un mateix paraigua, però no es tracta només de marques, sinó nosaltres no parlem de màrqueting, parlem de que al final TV3, Catalunya Ràdio són marques que funcionen, són marques que han creat el nostre país, són marques que la gent s'identifica i que creiem que no poden tapar-se. I estem d'acord que hi pugui haver un paraigua que acumuli totes aquestes marques? Possiblement sí, perquè entenem que és més fàcil de gestionar. Ara bé, que no s'eliminin, que segueixi sent TV3, que segueixi sent Catalunya Ràdio i que segueixi sent el 324, com totes les marques, perquè al final la gent és el que s'identifica. No tindria sentit, per exemple, canviar les grans marques. La BBC no s'ha plantejat mai canviar la marca perquè funciona. I a part la gent s'identifica amb aquesta marca. Per tant, el que nosaltres creiem, i des del primer moment ho hem denunciat i ho seguim defensant des de Junts, és que les marques no es toquin, perquè TV3 funciona i ha funcionat sempre i és la que la gent s'identifica. El mateix passa amb Catalunya Ràdio. Si et sembla, entrem una mica més en el teu món més personal. La Montse Ortiz té 39 anys, de Vilafranca del Penedès. El seu compte d'X diu del Penedès i de Catalunya, llicenciada en Ciències Polítiques, diputada de la 15a legislatura del Parlament de Catalunya. És la teva primera legislatura al Parlament com a diputada, per tant fa poc més d'un any que ets diputada. Molt jove, estàs entre els més joves de la cambra. Com ho portes? Com es veu tot des de l'escó? Bueno, t'he de dir que tot va passar molt ràpid i que el dia que realment vas prendre consciència de que representaves i que el poble de Catalunya i que prenies aquesta responsabilitat és el dia que vas seure primera vegada al teu escó, que és com cau tot el pes de responsabilitat. Sí, i cau el pes del país a sobre, una mica perquè al final no deixes de ser un representant i un servidor del poble. Per tant, cau tot el pes aquell dia a sobre i prens consciència de que ara passes a ser un representant del poble i, per tant, la teva posició ha de ser una mica recollir totes les demandes que vinguin de Catalunya en general, en el meu cas, sobretot del Penedès, i que aquestes demandes arribin al Parlament i que es puguin transformar realment en solucions
i polítiques reals, no? per tots els ciutadans, que al final el que crec que nosaltres hem de fer és política útil i política que serveixi, no? I que doni solucions reals als problemes que tenim com a país. De fet, ja hi tenies un cert interès en la política perquè tu vas estudiar Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra, tens un màster en institucions europees, un de ciutat i urbanisme, per tant, hi havia un objectiu aquí al darrere, no? Quin era el teu propòsit? Jo, sincerament, fa molts anys no tenia un propòsit en si. Sí que tinc molt d'interès en la política i segurament en altres àmbits com és l'economia. També tenia molt d'interès en les relacions internacionals i en el funcionament de la Unió Europea. Aquest interès, al final, el vaig, diguem-ne, no professionalitzar tant en cap aspecte perquè em vaig dedicar a l'empresa privada i a la consultoria, però al cap dels anys i segurament a remolc del procés també, em vaig tornar com a interessar molt més per la política fins que he arribat fins aquí. Molt bé, molt bé. Doncs aquí estàs una de les diputades més joves del Parlament, com dèiem. El que em desconcerta més del teu currículum d'estudis són aquests estudis de l'Àsia Oriental. Explica'm una mica això. Jo sempre he tingut interès en estudiar i sempre he tingut interès en les llengües. Aleshores, com que hi va haver un temps que laboralment m'ho podia permetre, perquè tenia més temps, vaig estar mirant a veure què em lligava més i tenia cert interès en l'Àsia Oriental, com a relacions, com a potència, a més, que ha fet des de fa anys, no? Ha nascut com a gran potència i tenia interès en la seva cultura, en la seva política, en les seves relacions internacionals i sobretot en la seva llengua. I per això vaig decidir embarcar-me en fer aquesta carrera. I què vas descobrir després? Que el xinès és molt complicat. Sobretot que el xinès és molt complicat, que els asiàtics són molt diferents de nosaltres i que la seva cultura i la seva política no tenen absolutament res a veure ni amb l'europea, ni amb l'americana, ni amb l'occidental, ni amb cap altra, que és un món totalment a part, molt interessant, però molt complexa. I has viatjat? He viatjat molt, no només a l'Àsia també, però sóc una persona que m'agrada molt viatjar, he estat als Estats Units, he estat a Austràlia, a l'Àsia he anat a Singapur, he estat a Tailàndia, vull dir que... i a Europa, evidentment, també. T'agrada viatjar? M'agrada viatjar. De fet, ho he vist, remenant una mica el teu Instagram, es nota perquè hi ha fotografies d'arreu. Parlem de fotos, ja que parlem de fotos de l'Instagram, perquè a tots els diputats els demanem que ens portin una fotografia que tingui un valor especial. I tu ens has portat aquesta, que estem veient ara en pantalla, que ets tu fent gimnàstica rítmica. Explica'm una mica el perquè d'aquesta foto. Doncs la foto que avui he portat és la foto de jo mateixa fent l'última competició com a gimnasta. Em vaig retirar just després d'aquesta competició, després d'haver-me proclamat campiona de Catalunya. Vaja, això són paraules majors. Sí, pels campionats els nacionals, però sí que va ser una mica remolc, que va ser com que m'ho van demanar com una mica un favor, perquè jo ja estava a la universitat i vaig pensar que era una bonica manera de culminar la història de la rítmica. Jo abans ja m'havia proclamat en anteriors ocasions a campiona de Catalunya, també vam guanyar els campionats nacionals, vull dir que ja tenia un llarg recorregut i vaig pensar que triar aquesta foto era una bonica manera d'acabar una temporada que, de fet, jo segueixo vinculada al món de la rítmica. Ara mateix presideixo el Club Rítmica Vilafranca, el qual vam fundar juntament amb 3 persones més, que la gran majoria encara segueixen vinculades. Per tant, no he deixat mai d'estar al món de la rítmica. Crec que el món de la rítmica m'ha marcat tota la meva vida, en positiu sempre, perquè el món de l'esport et marca uns valors que duren molt de temps. El primer és vocacional, perquè si no estaries presidint ni una entitat, tampoc no t'hauries dedicat als entrenaments, perquè són moltes hores que dediques caps de setmana. Per tant, hi ha una part de vocacional, però també hi ha una part que t'ensenya a ser una mica disciplinat, perquè al final els entrenaments són disciplina, també t'ajuden sobretot, i això crec que com a societat ens fa molta falta, que és la cultura de l'esforç, perquè sense esforç crec que no hi ha resultats, o no n'hi haurien d'haver, perquè crec que l'esforç és molt important inculcar-lo, perquè les coses al final tenen un resultat, i després el sacrifici, però en positiu sempre, perquè al final, quan ets jove, costa a vegades renunciar segons què, si vols dedicar-te a l'esport, sigui professional o no,
I aleshores hi ha una part de renúncia que t'ajuda també al teu creixement, no? Al teu creixement com a persona adulta i també per madurar. Aleshores, crec que la rítmica és un exemple, no en el meu cas, però segurament en molts esports, que t'ajuda i t'ajuda a créixer i a més et marca de per vida perquè ho portes com... De fet, forma part de la meva vida. Jo des dels 3 anys que faig gimnàstica rítmica... 3 anys? Sí, per tant, crec que és el que més m'ha acompanyat en aquesta vida i a més, t'ha donat decepcions, alegries, vull dir, t'ha donat 50.000 emocions, però al final et quedes com amb el bon record sempre, amb les coses positives. De fet, segueixo tenint les mateixes amigues al club de rítmica, que tens una relació especial que les altres amigues, perquè tot el que has compartit, només ho has compartit amb elles. Ha passat molt, no? Exacte. Per tant, crec que és molt important, no?, ensenyar aquesta fotografia, perquè és veritat que és la que ens ha acompanyat i com a simbòlica, però la rítmica crec que m'ha acompanyat i em seguirà acompanyant tota la meva vida. I ara que ja no fas, que estàs a punt de fer els 40, i com ho portes? És a dir, de fer tanta gimnàstica rítmica, ara què fas? Bueno, jo quan vaig deixar la gimnàstica rítmica em vaig dedicar a fer ballet clàssic, per tant vaig intentar seguir una mica, no, aquest part de la rítmica és artística, és part del ballet també perquè fèiem molt de ballet, per tant a mi aquesta disciplina ja m'agrada, m'agrada una mica que també ens matxaquin en positiu, però després del Covid, que ja la teva activitat va parar una mica, a més després de l'embaràs també vaig haver de parar perquè ja em van dir que em relaxés una mica, a mi he passat al tenis. Ara fas tenis? Sí. Ah, molt bé. Sí. I cada quan el practiques? Intento anar-hi un cop a la setmana, o 2, però vaig pensar que no té cap relació amb la rítmica, però al final és precisió, és tècnica, és també disciplina, són hores d'entrenament. Per tant, vaig pensar que seria una bona manera de seguir una mica la carrera esportiva i allà estem. I com a presidenta del club de rítmica de Vilafranca, clar, quan parlàvem al principi d'esports, clar, tu saps perfectament amb el que estàs parlant, perquè no només t'hi has dedicat, sinó que ara estàs presidint una entitat esportiva. És que l'esport, les persones que ens hi hem dedicat, ostres, és que és associacionisme pur i dur, és totalment vocacional, inverteixes, perquè és veritat, molt de temps a la teva vida en què això funcioni, ho fas perquè en tens ganes, sense rebre res a canvi més enllà de la teva satisfacció personal, i per tant crec que és una estructura bàsica d'aquest país, i és l'esforç, i és l'associacionisme i el voluntariat, i al final dedicar temps perquè tots els joves puguin practicar des d'infants, joves, universitaris, gent gran, que tothom pugui portar una vida saludable. Què fa el teu petit? Quin esport fa? Mira, el meu petit té 3 anys i ha començat a futbol. Ui, és molt petit encara. Ha començat a futbol. Sí, va dir que... També molt petit per començar. Sí, bueno, perquè el portava rítmica i va veure que la rítmica no... I ara ha començat futbol. Per tant, encara amb 3 anys no acaba d'entendre que es dedica a la seva mare, no? No, de fet, des que va néixer, jo ja estava a política perquè a la legislatura passada estava d'assessora al Parlament, que és quan vaig tenir el Pau, és el meu fill, i per tant està relativament acostumat que la seva mare està bastant fora de casa o està treballant, i està acostumat a les dinàmiques de treball. Sí que és veritat que ara en 3 anys comença a ser conscient per ell anar, perquè la mare treballa, vol dir anar a Barcelona, però ara ja ha après a dir que ja se'n va al Parlament i sap una mica que de tant en tant ens veu per la televisió. Per tant, no ho acaba d'entendre, però diguem-ne que ja va fent la configuració, li anem ensenyant una mica quina és la feina de la mare. Ens hem vist la teva foto escollida i també has escollit un objecte. Jo em pensava que sent de Vilafranca, no? Vam tenir aquí el Batet també, l'Albert Batet, que ens va portar una faixa de casteller. Doncs tu no, res de casteller, sinó... No. Bueno, va vinculat, una mica. Jo us he portat el mocador de la Festa Major de Vilafranca, que no és un mocador en si, com veiem, és un mocador casteller, però és el mocador típic que lluïm per la Festa Major de Vilafranca. Aquest és el mocador que he lluït des que soc conscient, per tant és el primer i l'últim mocador que vull conservar tota la meva vida. I, al final, per la gent de Vilafranca, la Festa Major són els dies més especials de l'any, són els dies en què vivim la festa des del primer moment a l'últim. Són 5 dies així més importants, que són intensos, que fins i tot ens arribem a oblidar de tot. O sigui, hi ha moments que no saps ni si ha passat alguna cosa important ni te n'adones, perquè vius 24
hores intenses per la festa major, ja siguin des dels cercaviles, la processó, els castells, evidentment, formen part de la nostra vida i en formaran sempre a Vilafranca, però la festa major és com la gran explosió de cultura i que crec que com a país, a més, tenim la gran sort a Catalunya de viure la cultura popular, que és una cultura molt nostra, que engloba els castells, però també engloben el Ball de Diables, engloben els serrallongues, engloben panderetes, gitanes, panderos, bastoners, tot tipus de balls populars que tenim, i allà a Vilafranca tenim la gran sort de que és patrimoni, ho cuidem, a més, tot el poble, ciutat, s'involucra, i per nosaltres, per tots els vilafranquins, és un orgull la festa major. Se'n diu la més típica, sí, per alguna cosa es diu la més típica, i els joves volem que segueixi sent així. De fet, els nens, el Pau, el meu Pau, ja està tot el dia... Ja té el mocador, té la camisa dels castells, ja sap tots els balls, vull dir que és una cosa que creiem que és bonica perquè fa molts... O sigui, són generacions que van passant, a més, tenim la gran sort que és una festa que pot participar tothom de moltes maneres, per tant, crec que fa cohesió de poble, però és que a més és sentiment i et sents de Vilafranca vivint la festa major i són els millors dies de l'any i per això, sent de Vilafranca, no tenia dubte de que havia de portar-lo. Estem acabant, Montse. Si m'haguessis de dir qui és Montse Ortiz amb 3 paraules, quines em diries? Et diria que intensitat, et diria perfeccionisme i responsabilitat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Montse Ortiz, ha estat un plaer. Fins la propera i nosaltres ens veiem al proper capítol. Gràcies.